l'institut està esperant un control de la campanya de tràfic d'alcohol i drogues i també la substància estupefaent. En aquest cas és marihuana. Esta legislatura hem volgut apostar per els Deltes. Una unitat de policia de proximitat comença a les 5 de la vesprada i acaba a la 1 del matí. Estan al càrrec dels problemes de convivència, dels reptes que tots els barris tenen, però també de la proximitat al ciutadà, amb controls, amb eficàcia, amb servei preventiu i amb tasques de seguretat, en tots els districtes de Gandia. Aquesta unitat, a més, està composada per un total de 12 efectius i treballa d'una manera coordinada en la unitat de proximitat de matí, en els policies de barri, uns policies altament valorats per la ciutadania i que atenen les problemàtiques que succeeixen en la ciutat en l'horari de vesprada o de nit. Una experiencia de éxito que se ha podido llevar al resto de la ciudad, al resto de los barrios, para que puedan atender las necesidades de los ciudadanos, de convivencia, de seguridad, con una labor eminentemente preventiva. És una manera d'anticipar-nos als reptes, de previndre els problemes i d'actuar abans que passen cada dia per una ciutat on la seguretat i l'ordre, també la convivència, se treballen amb més eficàcia. La seva tasca és molt valorada per als ciutadans i ciutadanes i a més respon a aquesta demanda que ens feien des de les juntes de districte de tots els barris per a reforçar les tasques de la policia i acostar-les als llocs on hi ha problemes i a les zones on se necessita. Continuem.